Avui a la contraportada coneixem l'últim videoclip musical de Run and the Dell Dad, fet per al Teatre Musical d'Aula de So. I per aquest motiu, avui a plató ens acompanyen dues de les seves directores, la Susana i la Jasmina. Benvingudes a les dues. Hola, hola. Benvinguda. El tenim aquí ara mateix, aquest nou videoclip. Em comentàveu que cada any feu diversos, però avui estem aquí coneixent aquest. Primer de tot, felicitats, després el veurem, està molt ben fet. Gràcies. Però expliqueu-nos, com el podeu definir? Com definiríeu aquest videoclip musical? Qui vol començar? Pues jo definiria com una feina feta en poc temps, amb alumnes molt apassionats. Vam fer el vídeo en una setmana i en una setmana s'han d'aprendre la lletra, la coreografia, s'han de ficar en un estudi de gravació i finalment aprendre la coreografia i bueno, el resultat aquí està aquí a la vista, amb una il·lusió tremenda per part d'alumnes i professors. Per què més heu decidit per aquesta cançó de Run and the Dell Dad? Per què? Vam decidir aquesta cançó perquè durant l'estiu, cada juliol, fem intensius. I les tres primeres setmanes de juliol vam fer el musical de Hairspray, que és d'on ve aquesta cançó, i el vam representar a la Casa de Cultura de Sant Cugat. Llavors teníem una altra setmana per fer un videoclip i ens va agradar tant aquesta cançó que havíem de fer un videoclip d'una altra cançó, però vam dir, no, la canviem i fem aquesta. I va ser a sorgir així, bastant improvisat. Perquè a més, com hem dit, aquest videoclip és una de les, està dintre d'aquestes activitats que feu teatre musical des d'Aula de So, que feu a l'estiu, en el mes de juliol, però quin és l'objectiu principal? Al principi vam fer el primer videoclip musical sempre agafant com cançons dels musicals que estaven preparant, perquè volíem que la gent que no pogués venir als espectacles, que realment tenim un aforament limitat i no tothom miquet, volíem que la gent es conegués. I vam dir, què podem fer per arribar més lluny, no? I vam fer aquest videoclip per poder-ho penjar al YouTube i que, òbviament, perquè les nenes s'ho passessin superbé i gaudissin d'aquesta experiència que és única, no? I això va ser l'objectiu, no? L'objectiu. Sí, sí, perquè més estem veient, que canten, ballen, interpreten, perquè sí. Hi ha part d'interpretació, no? Fan una mica de tot, no? Coneixen les tres disciplines, diguéssim. Bueno, en el vídeo musical fan coreografia i fan cant. Llavors hi ha alumnes que sí que fan cant individual, que fa temps que s'apunten cada estiu i són assídues de cada any, i aquestes les hem vist, la Martina i la Clàudia, per exemple, que fan de solistes. I sí, treballem totes les disciplines que són necessàries en el teatre musical. A més, estic veient que hi ha nenes de totes les edats, des de més menudes fins a més grans, no? De 10 a 20. De 10 a 20 anys. Sí, diria que just en aquest, amb la màxima edat, eren 18, potser. Sí, 18. Però és el primer any que incorporem les petites en el vídeo. I la veritat és que a tothom li encanta que hi hagi nenes petites treballant molt i ficant una actitud superbona. I ha sigut un molt bon resultat. A més, jo us deia, abans de començar, són molt les menudes, totes ho fan molt bé, perquè de veritat, quan els espectadors o espectadors vegin el videoclip, segurament ho diran, però les més menudes, si més no, fan molta gràcia, ho fan molt bé, també. Tenen passió. I no tenen vergonya, que és molt important, no? I a nosaltres és molt fàcil treballar amb elles, perquè els petits són molt més oberts i dir, vale, doncs ara plora, ara fes un crit, ara, i no tenen cap tipus de vergonya i és un gust treballar amb ells. I això ajuda molt als adolescents, sí, que hi ha adolescents que són més cap enfora, que són més cap endintre, i les petites... Sense vergonya, no? Sense vergonya, sí. Ajuda moltíssim. Potser no ho agafaran el tot tan ràpid, però l'actitud la tenen perfecta, la veritat. A més, em comentàveu que hi ha algunes, fins i tot, que es volen dedicar, no?, al teatre musical. Per tant, és una bona experiència aquesta activitat que feu vosaltres al juliol per iniciar-se, no?, en aquest món. Sí, bueno, també durant el curs fem tot un espectacle i concerts i coses. I, per exemple, l'Alba León, que és una d'aquestes noies que està sortint ara, està estudiant aquest any com un curs d'interpretació després d'haver fet la selectivitat i tot. Llavors, doncs, ella és un exemple de que alguns dels nostres alumnes estan fent coses interessants. Inclús la Carmen Pendones, per exemple, que és una cantant, coneguda, ha estat també i surt en algun videoclip. I altres... La Carmen segurament la recordaran alguns espectadors de La Voz, eh? La Voz, sí. Va estar sortint a La Voz i és bastant famosa per això. I ha estat en el grup de teatre musical.
I bueno, com ella, pues, altres persones que potser no són tan reconegudes però que també estan treballant per, sí, per dedicar-se a això. Però hi ha diversos alumnes que han acabat i quan ja l'edat se'ls acabava per poder continuar a l'aula de so, han continuat treballant al teatre musical com a primer estudi, no una carrera i com a segona opció, sinó primera opció. Què s'ha de tenir per dedicar-se al teatre musical? Molta passió, això per començar. Sí, molta paciència també, perquè sí. Diuen que el talent, que s'ha de tenir talent, que s'ha de tenir talent, però jo penso que quan una cosa t'agrada molt i tens passió, el talent és això en realitat. Uh-huh. Així que dedicar moltes hores i sentir sobretot molta passió, tenir un equip amb el que treballes molt, molt a gust, amb el que puguis dir tot el que penses, això és fantàstic, la veritat. La veu és tan important? En aquí no estan per cents, podem dir, és més important el ballar, el moure's, l'interpretar, el cantar. Bueno, sempre hi ha com diferents artistes que participen en un musical, no? Hi ha el cos de ballarins o els principals cantants i actors. Llavors, si realment t'agrada el teatre musical, pots trobar el teu lloc i explotar el que més se't dona bé. Òbviament, el més complet serà el que tingui molt bona formació de dansa i de cant, però sempre et podràs trobar un lloc en un musical. Hi ha esperança pels que no canten tan bé com jo, no? I tant. Perquè podem posar-nos a darrere a ballar. Sí, o fer exercicis de vocalitzacions que fa la Susana, per exemple, que és la professora de cant, i la veritat és que en un temps hem vist canvis espectaculars en nens que ni tan sols podien afinar al principi. I amb aquests exercicis vas entenent una mica com funciona el cant i millores molt la vida. Per tant, hi ha esperança també per mi, no? Perquè no sabem cantar, totalment. Oi que sí? T'ho apuntat a teatre. Que les vocalitzacions aquestes són un miracle. Sí. Un miracle. Sí, sí, sí. Tornant al videoclip, segurament reconeixerem molts llocs de Sant Cugat. Sí. Aquí tenim la zona dels cines, oi que sí? Sí. On ho vau gravar? Totes les localitzacions que vam escollir són de Sant Cugat, encara que algunes no es reconeguin, i estan en el centre, o sigui, caminant hi havia com 10 minuts d'un lloc a un altre. És a dir, és un videoclip 100% Sant Cugat, eh? Sí. Totalment. I alguna anècdota que em pugueu explicar de la gravació? Que això sempre ens agrada molt, eh? Bueno, no sé. Feia molta calor, vam passar molt malament. Era juliol, s'ha de dir. Sí, sí, anàvem pintadetes. Vaig acabar amb febre. Vaig acabar amb febre, el dia següent tenia febre. És veritat, tenia febre. Sí, sí. I no sé, les escales aquestes estaven superbrutes. Sí. I jo, ai, quin horror! Vam tenir que netejar-nos una mica. Vam anar a escombra en un bar i vam començar des de la primera esglaó, aquestes escales que són tan llargues i que a tothom li costa passar per allà, doncs des del primer escaló fins a baix es vam estar escombrant. I jo sé que aquest carreró no era ni el que teníeu pensat per fer aquesta part de les nenes, oi que no? És cert, és sí, veritat. Sí, sí. Es va gravar dues vegades, però va ser una idea que va tenir la Yasmina de cop i volta. Ah! I sí, anem cap allà i ho tornem a gravar, a veure què passa. Sí. I va ser... El primer lloc no ens acabava d'agradar, la llum, i al final doncs, vam trobar aquest lloc que va quedar molt bé. I a més, va ser una oportunitat perquè les petites encara estiguessin més relaxades i actuessin millor. Quantes hores li vau dedicar? Quantes hores de gravació? Jo crec que vam començar com a les 9 del matí i vam acabar potser a les 6 o a les 7 de la tarda. Sí, 6 de la tarda. Déu-n'hi-do. Sí. Sí. I a l'estudi de gravació vam estar pues, tot un matí. Clar, perquè això, o sigui, l'estudi de gravació de veus i de músics ho vam fer el dimecres d'aquella mateixa setmana i el vídeo el divendres. I l'estudi de gravació de les veus ho vam fer amb el Cugat Records, que és també un estudi d'aquí de Sant Cugat. Quan deia la Susana a l'inici de l'entrevista vam fer-ho tot en molt poc temps, és cert, eh? Perquè sí. Esteu explicant ara, sí, sí. Vull dir, tot, no és d'aquelles produccions que tarden 3 mesos en fer-se ni 2 mesos, no? Aneu per feina, no? El dilluns els vam donar la cançó, vam dir, aquestes persones, les solistes, prepareu-vos perquè demà hi ha càsting. Exacte. I el dia següent ja estàvem fent tot més o menys com aniria. El primer dia s'aprenen les parts comuns i això, els diu, bueno, el dia següent teniu càsting, o sigui que apreneu aquests trossets i així sí. Va ser. Per tant, totes aquelles persones, aquells nens i nenes, no?, que ens estiguin veient sí. Ara mateix, estiguin interessats en el teatre musical, que sàpiguen que Aula de So fa aquests tallers, aquestes activitats i poden acabar aquí protagonitzant un videoclip. Jo estic veient, abans de veure'l, perquè tenim moltes ganes de veure'l, estic veient que tots són nenes, nens?
Els hi costa més? Què tenim passa? Algun, però just en aquest videoclip no es va apuntar cap. I per tant, també des d'aquí fem una crida a tots tant, els nens. Sisplau, tots els nens de Sant Cugat. Homes. Imagino que ja esteu preparant el pròxim videoclip. Estem fent un musical ara mateix, que és el musical de Rent. I segurament d'aquí també sortirà algun videoclip. Sí, també estan les mitjanes i que també estan preparant un mini Matilda, sí. I més petitetes encara que preparen un mini Aladdin. O sigui que sí, hi ha moltes propostes. Per tant, qui es vulgui apuntar a teatre musical, com ho pot fer? Doncs demanant informació a l'aula de so, llavors segons l'edat ja li dirien en quin grup hauria de treballar. Però sí, sí, hi ha places obertes per tothom qui vulgui. Per tant, això sí, ha de tenir molt bona actitud i moltes ganes. Per tant, és així de senzill. Actitud, ganes, no fa falta en un inici saber cantar bé, perquè la Susana ens ensenyarà, la Jasmina suposo que ensenyarà a moure'ns, sí. No també, i interpretar, i entre les dues faran que siguem uns bons artistes de teatre musical, i és tan fàcil com anar a aula de so i demanar informació. Doncs ara sí, ha arribat aquest moment, tenim moltes ganes de veure aquest videoclip que van fer aquest juliol aquí a Sant Cugat amb totes aquestes artistes, grans artistes santcugatenques també. Nosaltres ens acomiadem, moltíssimes gràcies per venir a la Contraportada. Gràcies, Laura. I ara sí, nosaltres anem a veure aquest videoclip fet per teatre musical d'Aula de So. Endavant. Tell that.